Us parlava de la incomoditat que he sentit en aquests debats electorals en els que he participat per primera vegada. En el que vam fer ahir a TV3 vaig tenir una percepció claríssima i no vaig ser l'única. Vaig tenir la percepció claríssima que el Partit Socialista, Esquerra Republicana i Convergència i Unió ja han pactat per intentar mantenir l'establishment a la ciutat. I s'ha de poder dir, si volen pactar, són lliures de pactar, però que no ens enganyin, que ho diguin i que no enganyin a la gent, que diguin si han pactat o no han pactat per tornar a fer a Xavier Trias alcalde d'aquesta ciutat, perquè jo estic convençuda de que a Barcelona hi ha una majoria social que no vol que Convergència i Unió segueixi governant aquesta ciutat. I tenim dret a saber la veritat.